Comença a Iosa FM el programa del món del motor, la Fórmula 1, MotoGP i tota l'actualitat del motor en Motor a Punt. Presenta i dirigís Iñaki Martínez. Hola, què tal? Benvinguts a Motor a Punt, el programa d'informació del món del motor de 2 i 4 rodes de Iosa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes. Edició 477 d'aquesta setmana, en el que anem a repassar el que ha sigut resultats que es van quedar en el tinter la passada setmana, com eixes 8 hores de spa del Mundial de Resistència de Motociclisme. També repassarem també el que va ser el TCR World Tour al circuit Ricardo Tomo i la Ronda Espanyola. També, evidentment, el que va ser el passat cap de setmana, els resultats tant a la Fórmula Regional Europea com la Fórmula 4 Espanyola i el Campionat de la Many de Turismes. I també donarem compte de les cites que tenim aquest cap de setmana. Repassarem també el que va ser eixe Prix de Sanya a la Fórmula E i després tindrem el que va ser eixe Gran Premi de la República Txeca a MotoGP, resultats, classificacions, declaracions i el test d'anàlisi i tertúlia el tindrem amb Claudio Murcia. També parlarem d'eixa prèvia del Gran Premi dels Països Baixos, on detallarem el que és eixe circuit d'Assen, a més dels horaris i meteorologia, i també el mateix, la prèvia de Fórmula 1, eixe Gran Premi d'Àustria, amb notícies, el detall del circuit de Spielberg, i a més dels horaris i la meteorologia. Es parla un soy Iñaki Martínez, com cada setmana, i recordeu que es podeu escoltar a través de Iosa FM, també a la xarxa d'emissores municipals valencianes que connecten aquest programa i, com no, a les plataformes de podcast que recordeu que es podeu escoltar a qualsevol hora del dia. Així que ja anem a donar inici, anem a entrar ja en matèria amb aquesta edició 477 Motor a Punt, que és l'última del mes de juny. Anem a donar inici amb el que va ser aquestes 8 hores d'espa de resistència del Mundial de Motociclisme de FIME VC, la segona prova del campionat, en la qual Mike Rettenberger, Steve Odenal i Michael van der Mark va ser el que van aconseguir la victòria amb el BMW Motorsport Endurance, i després el Yamaha amb Kevin Hanika, Marvin Fritsch i Leandro Mercado. I després, en la tercera posició, estigué ahí el participant espanyol Roman Ramos i Gregor Leblanc, Kawasaki Wave Bike Trickstar, i destacar la posició d'Isaac Villanes amb el Tati Team Avance Racing, on estava Mike Di Meglio i Hugo Cleres, i després també estava David Checa, amb el RC Endurance, amb Asher Rotter i Kevin Foray, que acabaran en la setena posició. Novena posició per al valencià David Sánchez i Gregorio. Després, en la vuitena posició, el Team Bolliger Switzerland, estigué ahí Alex Toledo amb Stoni i Baltonen, mentre que en la posició ja del que fa al campionat de SST, la victòria va ser per a Kevin Calia, Salvador Satarelli i Ferroni amb Revo M2. El World G Racing Team, Òscar Gutiérrez va quedar ahí segon, que estava Milan Pawelek i Molik, i la tercera posició estava Marc Alcoba amb els pilots francesos Guidet i Pelizzotti del team Popiers i Gol CMS Motorsport, i després ja va estar Joan Díaz Corbella
Igor Robelli i Evin Jacob, els líders endureix, i també destacar la posició que també va estar present l'Infinity Flam Racing, on hi havia un senyor com Rodríguez, Rothgals i Van Steenberg, i bé, doncs esto va ser el que va ser prova de les 8 hores d'Spa, i un campionat que està liderat per Yamaha, que Michael Yamaha amb 91 punts, segona posició per a Yoshimura Sermotu Blanc, Gregor Blanc, Mason Linfoot, i la tercera posició per a Michael Steven Vandermark en l'ICP Motorrad. I després en la quarta posició de Kawasaki Waves Sticks Valentín Maia Roman Ramos amb 64 punts, 68 perdó, són els que lideren este campionat. David Checa està cinquè ahir amb 49 punts, i Alex Toledo en el Team Bolliger Switzerland, que està a setena posició amb 34 punts. Max té amb David Sánchez amb 33 punts, i Isaac Viñales en la 13a posició el trobem ahir en el seu equip, el Tati Team Avant Racing, amb 17 punts. Destacar que la propera de les proves d'este primer endurance serà una de les mítiques, com són aquestes 8 hores de Suzuka, que enguany doncs, s'han avançat al 5 de juliol. I anem amb més coses, com és el TCR World Tour, que es va disputar fa un parell de setmanes al circuit Ricardo Tormo, que no havien repassat. Santiago Urrutia va ser el que va aconseguir la victòria en la primera carrera, segon Ted Bosch i tercera Aurel Comte. Destacar les posicions de decisió d'Eric Zavala, mentre que no va poder puntuar Bussian Fontan en la 18a posició, i en la 19a posició Miquel Azcona. Després, en la segona carrera, Santiago Urrutia va aconseguir de nou la victòria amb Aurel Comte i Nover Mitelit, que l'acompanyaren en el podi segon i tercer respectivament. Cinquena posició per a Miquel Azcona, i després Eric Zavala finirà en la 11a posició, mentre que en la posició d'Eric Zavala, com he dit, en la 11a, dins dels punts, i no va poder finalitzar per als punts, en la 17a, Bussen Fontan. Pel que fa a la tercera i última carrera del dia, Santiago Urrutia va fer el hat-trick, segon Ted Bjork, i la tercera posició per al espanyol Miquel Azcona. No van poder puntuar ni Bussen Fontan ni Eric Zavala. Un campionat que està liderat per Santiago Urrutia, 140 punts, segon Ted Bjork, 120, i tercera posició per a Miquel Azcona, que té 111 punts. El que fa a Eric Zavala SG amb 14 punts, i bueno, Bussen Fontan no puntua en este cas en el campionat, ha estat així de participació, però no, els seus resultats no, això de fet no havia aconseguit encara cap punt. I la pròxima prova, 4-5 de juliol, el circuit de Pau Ricard en el Castellet, serà la ronda de França. Anem amb la fórmula regional europea, que este cap de setmana va tindre la prova al circuit de Monza, on en 3 carreres, en què en la primera carrera va guanyar Kin Nakamura Berta, segona posició per a Emanuele Oliveri i la tercera per a Saim Ana. Després, en la segona carrera, la victòria va ser per a Rashif Aldairi, segona posició va ser per a Saim Ana, i la tercera que va ser per a Andrea Dupé, mentre que la tercera i última carrera la victòria va ser per a Emanuele Oliveri, segona posició per a Sebastian Weldon, i la tercera va ser per a Yuki Sano. El campionat està liderat per Sebastian Weldon, 121 punts, segona posició per a Kin Nakamura Berta amb 114, i la tercera per a Rashid Aldairi amb 106 punts. La propera prova de la fórmula regional europea serà del 3 al 5 de juliol, també la propera setmana, al circuit de Hungaroring. Anem amb la F4 espanyola, on va haver prova al el circuit de Motorland Aragón, i en la primera carrera la victòria va ser per a Nacho Tuñón,
va aconseguir la victòria, segona posició per a Nathan Zay i la tercera per a Andrés Petrovic. De destacar que va finalitzar 11 Àlex Piñera, no va aconseguir con 6 punts, no va poder finalitzar Miki Blascos i Luna Fluxa, per cert, va aconseguir els primers punts amb una 8a posició. No van tindre tampoc en este cas millor sort en la segona carrera, en este cas Luna Fluxa, que no va poder finalitzar en una carrera que va guanyar Nathan Zay, segona posició que va ser per a Casper Solmars i la tercera per a Nacho Tuñón. L'Espiñera va acabar en la 13a posició i la tercera i última carrera del dia la victòria va ser per a Andrés Petrovic, segona posició per a Noah Monteiro, tercera posició per a Nathan Zay. Nacho Tuñón va finalitzar en la quarta posició, Àlex Piñera va sumar punts en la sisena posició, mentre que Miki Blascos, que no va poder tampoc finalitzar la segona carrera en esta volta, sí va finalitzar la tercera, però fora dels punts en la 13a posició, i Luna Fluxa fora dels punts en la 17a posició. El campionat Noah Monteiro és el que lidera amb 100 punts, segon Rocco Coronel 92, tercer Casper Solmars 92. Destacar la 7a posició de Nacho Tuñón, 69 punts, Àlex Piñera és 8è amb 59, Miki Blascos és tercer amb 18, i Luna Fluxa és 19a amb 4 punts, mentre que el Daniel Montan està en la 32, encara sense puntuar, igual que tampoc no han puntuat encara Pablo Ricobono en la 33 i en la 38 Sandro Pérez. La propera prova del campionat de la F4 espanyola serà ja el 22 i 23 d'agost al circuit del Jarama de Sant Sebastián de los Reyes a Madrid. Anem amb el DTM, que es va disputar en este cas la tercera prova del campionat a l'Auxin-Rin, on en la primera carrera la victòria va ser per a Bendorf, segona posició que va recaure en el pilot Marco Mapelli, i la tercera posició per a Ricardo Feller. Pel que fa a la segona carrera, Mateo Carioli va ser el que va aconseguir la victòria, segon Nick Timming, i la tercera per a Frin Wilberhaus. Mateo Carioli, 78 punts, lidera, segon Mario Engel, 77, i tercer Lucas Auer amb 77. I per a este cap de setmana tenim el Mundial de Ral·lis que visita en este cas el Rally de Acròpolis, el Rally Acròpolis, que serà eixa prova de primera ja de les de gravella, que ja n'hi haurà des d'ara fins a final de temporada. Esta 8a prova del Mundial de Ral·lis, doncs, que tindrà 17 trams, com he dit, serà ja sense asfalt, entre els 23,3 de quilòmetres de distància, i que recordeu que ho podreu seguir de setmana cada rally a Rally TV. Així que esto és el que teníem que repassar d'estes proves d'altres esports del motoresport, i ara doncs anem a passar a parlar de la Fórmula E. Take it slow, but it's not typical. Doncs una Fórmula E que tornava el passat cap de setmana al EPRIX de Sanja. És l'última prova de la temporada, que sols hi ha una ronda, vull dir que no és l'última, sinó que després d'esta ja de Sanja ara sols queden 3, però ara en seguida repassarem. Però en la carrera única la victòria va ser per a Jack Dennis, segona posició per a Pepe Martí i la tercera per a Nick de Bryce. En el campionat està Mitch Evans liderant amb 128 punts, segon Oliver Rowland amb 109, i la tercera posició per a Eduardo Mortara amb 103. Pepe Martí està en la 11a posició amb 58 punts, i per equips Jaguar TC Racing és qui lidera amb 220 punts, segona posició per a Porsche amb 190 i tercera per a Mahindra amb 162. Destacar que per marques Porsche és qui lidera amb 324 punts, segon és Jaguar amb 283 i tercer Mahindra amb 158. Stellantis és quart amb 154
i després cinquena Nissan amb 142, sisena Lola Yamaha amb 48, i magnífica carrera la que va fer Pepe Martí. I és que pareix que moltes voltes en Fórmula E i són remuntades de les que són èpiques. I si hi ha el 18è, una carrera que sí que és de veres que va tindre tot, va tindre una bandera roja per un accident de col·lisió que es va veure també un poc involucrat Sebastián Buemi, en aquest cas mig abans, va ser el que va tindre aquesta col·lisió que va provocar que aquesta bandera roja neixi taponament. Una carrera en la qual va haver molta calor, 50 graus en la pista, en l'ambient, i és de veres que la carrera va finalitzar 39 voltes, però que va ser una d'aquestes carreres en la qual doncs, va tindre un poc de tot, algo accidentada, anem a dir-ho així, i després doncs, que Pepe Martí va fer una gran remuntada avançant a Gunther, a Da Costa i a De Vries per a acabar en aquest podi. De fet, l'avançament a De Vries en l'última volta finalitzar tercer en la carrera, però després de carrera van haver penalitzacions com que Drugovic, que era segon, al final finalitzar en la quarta posició després de la causar de la col·lisió que es va veure amb Antonio Félix da Costa, que també va tindre algo de la penalització amb 5 segons per aquesta causar de col·lisió amb Pascal Wehrlein, i per tant Pepe Martí no finalitzant en la tercera posició, sinó que en la segona posició, sent el millor resultat en la Fórmula E del pilot català i també d'un espanyol. O sigui que Pepe Martí està tengant els rècords, i això li falta la victòria, això li falta aconseguir aquesta primera victòria, i jo crec que pronter arribarà si va en aquesta direcció que està tenint molt bé el pilot català que debuta i que està sent un dels més joves que encara pot aconseguir aquest rècord de ser el més jove en aconseguir una victòria en la Fórmula E, i que la veritat és que una gran gesta la que ha fet des del 18è i finalitzar en aquesta segona posició. I doncs dir que del campionat la diferència és que, claro, amb el 0 d'Evans i de Rowland i de Mortara, doncs la situació queda igual. El que s'ha vingut un poquet d'Ennis, però és que està lluny del Mundial. Anem a dir-ho així. Vull dir, els tres primers no han finalitzat. Wehrlein tampoc no suma punts, que acaben en aquesta 14a posició. Així que la diferència continua sent la mateixa en aquest cas de 19 punts entre Mitch Evans i Oliver Rowland. Per tant, sols queden ja 3 proves, que serà aquest Prix de Xangai, el circuit internacional de Xangai 4 i el 5 de juliol, mentre que ja després ja vindrà el 25 i 26 de juliol el Prix de Tòquio, i després el 15 i 16 d'agost el final de temporada en aquest Prix de Londres a l'Extel London. Així que ens alegrem molt per aquest resultat de Pepe Martí, i doncs així ha sigut esta secció de la Fórmula per aquesta setmana, i ara anem a repassar i analitzar el que tenim a MotoGP. En Motor a Punt parlem de MotoGP. Temps per a MotoGP, on es va disputar el Gran Premi de la República Txeca al circuit de Brno. En la categoria de Moto3, la victòria va ser per a Joaquín Dani, segon Brian Uriarte i tercer Máximo Quiles. Destacar la quarta posició de David Almansa, sisena per Álvaro Carpe, en la posició número 12 per Adrián Crutes, 13 Marcos Uriarte, 14 Adrián Fernández, i fora dels punts acaba en la 17a per a Jesús Ríos, i no va finalitzar Joel Esteban. En la queixa del campionat està liderat per Máximo Quiles, que té 186 punts, segon Álvaro Carpe en 121, tercer Brian Uriarte amb 92,
i després David Almansa està en la quarta posició amb 89 punts, mentre que David Muñoz és 9è amb 52, 11 Adrián Cruces amb 46, Joel Esteban és 12è amb 44, i pel que fa a Adrián Fernández el trobem en la 20 amb 21, abans a Jesús Ríos en la posició número 19 amb 24, i Marcos Gert en la 22 amb 6 punts. I ja pel que fa als constructors, KTM 220 punts, qui lidera segona Honda en 120, i per equips CF Moto Gaviota Spark Team 272, qui lidera segon Red Bull KTM Ion 213, i tercer Ikimori Dinamo GP amb 147. Destacar la posició de la Eon Credit M Helmet MSI, que té 85 punts, i anem a la categoria de Moto2, on Ivan Ortolà va ser el que va aconseguir la victòria, segon David Alonso, tercer Philip Salak. Destacar la cinquena posició de Manu González, sisè Izan Guevara, setena posició per a Daniel Holgado, la dècima de José Antonio Rueda, 12 Daniel Muñoz, 13 Alex Scritch, i fora dels punts ja de setena posició per a Sergio García, Adrián Huertas en la 21, en la 22 Alberto Fernández, en la 23 Ángel Piqueras, i en la 26 David Zurutuza no va poder finalitzar Aaron Canet. El campionat liderat per Manu González amb, en este cas, 165 punts i mig, amb 115 segon Izan Guevara, en tercera posició Celestino Betty en 109, mentre que David Alonso 5è amb 91, 6è Daniel Holgado amb 85, setena posició per Ortolà 75 punts i mig, Alonso López és 9è amb 57 punts i mig, en la posició ja més avall la d'escrit és 13è amb 33, mentre que José Rueda 16è amb els 19 punts, Aaron Canet és 18è amb 13 punts i mig, Adrián Huertas 19è amb 12 punts, i Alberto Fernández de la 21 amb 8 punts i mig, mentre que destacar Sergio García, que està en la 24 amb 5 punts, en la 26 Marco Ramírez, que no apuntó igual que en la 28 unidad de 29 Jorge Navarro, i en la 32 Ángel Piqueras, i en la 33 Xavi Zurutuza. Cales lidera en constructors amb 227 punts i mig, segona Bosco Oscuro amb 136 i tercera Forward amb 33. Per equips d'Ikimori Dinamo GP, qui lidera amb 272 punts i mig, segon CF Moto Inde Spartim amb 176 i tercera per al grup Pramac Yamaha amb 121 punts i mig. Destacar la posició de l'equip Bug Motor Exocom MSI, que està en la segona posició a 77 punts i mig. Anem a la MotoGP amb l'esprint. La victòria va ser per a Pecco Bagnaia, segona Yogura, tercer Marc Márquez, quart Fabio Di Gianantonio, cinquè Jorge Martín, sisè Raúl Fernández, setè Nebastini, vuitè Bernal de Guer i novè Bram Binder. Dins de zona de punts, els punts de segona posició per a Joan Mir, en la posició número 15 Alex Rins, i no va poder finalitzar Pedro Acosta ni Maverick Viñales. Pel que fa a la carrera, la victòria va ser per a Marc Márquez, segona posició per a Yogura, tercer Pecco Bagnaia, quart Fabio Antonio, cinquè Joan Mir, sisè Fermín Aldeguer, setena posició per a Raúl Fernández, vuitè Luca Marini, novè Jorge Martín, desena posició per a Esteban, i 11 Diego Moreira, 12 Brad Binder, 13 Franco Morbidelli, 14 Topac Regateoglu, i 15 tancant la zona de punts Maverick Viñales. Fora dels punts i va finalitzar Pedro Acosta i Alex Rins. Anem amb el campionat en què lidera Marco Bezzecchi, 180 punts, segon Jorge Martín en 172, tercer Fabio Antonio en 157, i després en la quarta posició trobem a Marc Márquez en 140, Pedro Acosta és sisè amb 132, en la posició número 8 Raúl Fernández amb 106, Fermín Aldeguer és 9 amb 76, Alex Márquez en la dècima posició amb 67, mentre que en la posició ja 16 tinguem a Joan Mir, que està a 19 amb 36 punts, la de novena posició per a les Rins amb 12, i després Iker Lecuona en la 22 amb 9 punts, en la 23 Mavi Viñalla amb 7, en la 24 Augusto Fernández amb 4, i destacar en campionat de constructors a Peira 267, qui lidera segona Ducati amb 262, tercera KTM amb 163, quarta Honda 95, cinquena Yamaha amb 51. A FIA Racing és qui lidera per equips amb 252 punts, segona Ducati amb 267, tercera el Superbit de House
amb 240 i destacar la cinquena posició de Rebuca Factory Racing amb 185 punts, destacar la de Honda de Castol que és setena 91 i després el Monster Yamaha de cinquena posició amb, en este cas, 49 punts. Així que després de repassar aquests resultats anem abans dels d'anàlisi editorial que tindrem amb Claudio Murcia, les declaracions dels pilots, on Marc Márquez diu que a 40 punts de líder i amb més mundial per davant no m'ho puc descartar. Pecco va dir que després de carrera que avui per a guanyar me faltava un par de dècimes, però estem arribant. Ura diu que Marc entes que avança i pot atacar-me, mentre que antes de que això Martín diu que si algun dia me passa lo de Bezzecchi espera que el meu equip me defenga igual que ho ha defendre a ell. Acosta diu que de Márquez no me sorprèn, un tio que guanya 9 mundials no és per casualitat. I després algunes declaracions de Comín que diu que hi havia que treure els dents i morien les botes posades, mentre que Raúl Fernández diu que la Aprilia no estava ni per a top 5 i Ogura li ha tret petroli. I una última declaració de Maverick Viñales diu que fa autocrítica, la moto patinava molt però no justifica el físic que me falta. I després de repassar el que ha sigut i resultats i declaracions d'este Gran Premi de la República Txeca disputat al circuit de Brno, és moment de l'anàlisi i temps de tertúlia i tenim a l'altra part de l'aparell telefònic a Claudio Murcia, a qui passem a saludar. Hola, Claudio. Hola, què tal? Ha sigut un cap de setmana en el que hem vist a un Ducati Lenovo Team que ha aconseguit 2 victòries que jo crec que feia temps que això no passava, que van anar a guanyar un sprint i que Marc guanyara una carrera. Comencem amb l'esprint, en el que segurament la notícia és no sols la victòria de Pecco Bagnaia, sinó que ens ha marcat molt el que va passar a Marco Bezzecchi, que ja ho hauran vist molts dels nostres oients en imatges en televisió, eixa agressió al Marshall que li va costar no eixir en la carrera de diumenge. Sí, imatges lamentables on van veure, per cert, no les van veure en directe, que per cert, jo almenys es vaig veure en diferit en el compte de X del senyor de los medios i veiem que Bezzecchi, ho anem a dir en pla, li solten la llespla a un comissari que estava rescatant la seva moto de terra. Sí, és que de veritat, és que la imatge, sincerament, és el que dius, no ho van veure en directe, sí que vam veure un Bezzecchi que estava cabrejat, però no sabíem aquest moment d'agressió i de veres, jo crec que és molt lamentable aquesta acció de Marco Bezzecchi, que el primer que se te veu diu, no, va ser descalificat i va deixar el Gran Premi segur, i efectivament va ser així, però jo crec que n'hi ha molta gent que pensa que haurien d'haver sigut un altre Gran Premi per així no tindre una exemplaritat. No, que al final el que ha fet el panell de comissaris és, en el Gran Premi que hem tingut aquesta agressió, és castigar-lo en aquest moment. Altra cosa és que tu digues que el pròxim Gran Premi dels 2 curses no els tindria que córrer. Jo crec que no. Si tornara a residir a Holanda, doncs el següent Gran Premi sí que seria per no deixar-lo eixir en cap de les 2 curses. Sí, correcte. I ara mateix el que ha passat és que, en fi, no va estar en aquesta carrera. 1-0 esta setmana per a un Marco Bezzecchi i ja entrant un poc en l'esprint, no? Sincerament, el que vam veure és un Bagnaia que va saber aguantar molt bé, el que veia per detrás d'Ogura i Márquez, és un poquet el guió que hem vist este cap de setmana, i després els bons punts que va aconseguir Jorge Martín, sabent que el diumenge tenia una oportunitat. Una oportunitat que ho tenia certament complicada perquè tenia una doble gaulat després de la melee que va armar en Hongria, però va intentar, al final tens que eixir a retallar tot el que pugues. Sabent que Bezzecchi no anava a estar per sanció
i que més o menys a mitja novena posició doncs, li va retallar això 7 punts, es queda a propet en la taula, es queda a 8 i que ara ve Asen, que de moment doncs, volem Bezeki com ho afronta. Sí, efectivament, per cert, un Bezeki que no ho hem comentat la part roïn del que va ser, però després sí que després al dia següent vam veure imatges, no?, d'una disculpa amb el Marshall, no?, amb el comissari d'aquest circuit de Brno i bé, doncs era el que tocava, no?, per qüestió de tindre el que s'ha de tindre en aquest moment i admetre l'error. Veig aquí, doncs, i en aquest cas que ja evidentment se disculpava amb el Marshall. Vam veure imatges després després del diumenge i després, en fi, no va estar en aquesta carrera, però en fi, jo crec que això deu de ser algo exemplar per veure que el treball dels Marshalls fan el seu treball. Vull dir, si ja sabem les normatives d'enguany, si no arranca la moto i tal i les ajudes estan ahí i tens que no va, és que ja pots fer el que això, que la norma que dels Marshalls és així, i el que passa és que un pilot amb la frustració no pot estar pagant, no, aquesta frustració amb els Marshalls. No, i a més Bezeki també hem de tenir en compte que Bezeki, tant Bezeki com els altres pilots de la grella de MotoGP són exemple per als pilots de les categories inferiors. És a dir, no podem, tampoc MotoGP es pot permetre que un pilot faci la llei de l'oest amb els comissaris. És a dir, si no fa res, els altres pilots es pensen que això és jauja. Sí, sí, efectivament. I això ha de servir també tot per a la gent més jove que veu MotoGP, no?, que ha de tindre això un ídol i que sobretot també doncs, que tinga un poc d'exemplaritat, no?, també de cara al públic, no? No, sempre sobretot és el que tenen el motosport, que és un treball cara al públic, és a dir, sempre té aquest component no del que diran de portes cap a dins, sinó del que dirà la gent, sinó que dirà la gent que ho està veient des de casa o on siga. Efectivament. I bé, per la carrera el que va ser és que Marc va tindre una carrera. Tal volta anàvem a veure si Bagnaia podia repetir victòria. Un augura que anava en... que és de vegades que va eixir un poc mal, i sin des de la pole position que se no aconseguia, primera pole de Yogura en MotoGP, i després el que va fer Marc és quan quedaven 5 voltes per al final avançar a Pecco i marcar el ritme de carrera, però atenció, tots pensàvem podrà guanyar fàcil. Jo no tenia tan clar perquè a Yogura marcava entre menys de mig segon. Val que és de veres que Pecco en un principi pensava que també anava a tindre ritme, però tampoc, i a Yogura que, en fi, anava a per totes, i Marc controlant el timing de carrera de pissarra, la que va aconseguir Marc, que, en fi, retalla punts en el campionat amb el líder, i bé, ens quedem en la progressió de Yogura com a millor Aprilia i excel·lent gran cap de setmana, el que ha fet el pilot japonès, i un Pecco doncs, que ha tornat a ressorgir. Bueno, Pecco és un pilot que és com el Guadiana, va i torna, i pel camí s'entreté, però sobretot, com sempre, Marc que va medir molt bé els temps, i Ogura que ens està demostrant com al llarg de les 9 curses d'esta temporada que és un pilot que sobretot on destaques al final de les curses. Sí, i a més que a Pecco tenia eixe moment en el qual, doncs sí, era un circuit que no ha estat mal en el passat i que almenys doncs, ha aconseguit el que tenia que fer, i una Yogura que està sent el pilot revelació. Està clar que és un pilot que està en una fàbrica que està donant aquest progrés com és Aprilia, i jo crec que
també pot posar un poc la situació del mercat, no?, per a la propera temporada, perquè pareix que vulgui tindre una moto de fàbrica. Sí, està en una situació interessant el pilot japonès i crec que moltes fàbriques esta temporada poden estar fixant-se en ell i a més hem de recordar que hi ha fàbriques japoneses amb un pilot japonès que està rendint, que és una cosa molt golosa tant per a Honda com per a Yamaha. Correcte. Sobretot de Honda, que és on ha passat la gran trajectòria de la seva carrera esportiva al Mundial de Motociclisme. I bé, per destacar un poc la participació espanyola en este Gran Premi, dir que Joan Mir, molt bé, cinquena posició, ja era hora que Joan Mir fera un bon resultat, amb un Fermín Aldeguer en la sisena posició i un Raúl Fernández, així han estat ahí lluitant entre nostres, i un Jorge Martín que sí, en la doble en un lap que, com havies comentat després d'aquesta sanció que va rebre després d'aquest Gran Premi d'Hongria, amb la eixida que va fer i es van portar a molts pilots per davant, sobretot, però concretament a 3, i pareix que Martín perd una oportunitat, tenies complicat, però és que jo crec que fa les doble long laps, ja fa el verd i a penalitzar l'altra volta i a tornar a avís de warnings per tocar diverses voltes el verd. Sí, que ho van veure molt també en Moto2 i Moto3 quan feien long laps, que quan iniciien el long lap, també és veritat que és una long lap prou tancada, quan iniciien el long lap tocaven tots el verd. És una cosa que, clar, direcció de carrera, jo crec que diria, anem a posar-li warning, perquè si no, això va ser un cachondeo. Sí, és que va ser... perquè és que és difícil, primera, que traces d'una manera que saps que quan ixes el més normal és que ixes de la forma més ràpida en una curva aixina a mitja velocitat, no?, i que el més lògic és tocar el verd perquè és que la inclinació de l'eixida de un lap te tracciona així en la moto, no? Però és que clar, és que la long lap on estava ahí, claro, cada vegada que si estàs en una zona de verd, crec que és un poquet trampa, no?, en aquest aspecte ahí, no tenien que haver-ho posat en aquesta part de piano. No, però bueno, al final ho posaren ahí i tu com a pilot tens que adaptar-te a aquesta situació i fer-la més apurada o menys, bueno, pues tens que recuperar temps si tens una sanció. O sigui, dintre de la sanció tens que perdre la menor quantitat de temps possible. Això ho comparo jo en els cotxes quan veus el Fórmula E, que el mode d'atac l'activen en una zona on el més fàcil és perdre 2 posicions, no?, algunes vegades en alguns circuits. I això és el que pagues, no?, però després igual ho recuperes. En si MotoGP no. Però bueno, tampoc no és que vagi a rebre molts avançaments o que les long laps siguin igual com acaba de dir de la Fórmula E, no? Però que, en fi, queda aquest precedent que hem vist sobre Jorge Martín, que està a 8 punts de Bezzecchi, que ha pogut retallar este proper cap de setmana. Anem amb si te pareix, després tornem a MotoGP, però anem a Moto2. Una Moto2 en el que Pepino Ortolà Ivan guanyava una carrera d'estes que són meravelloses. En la última volta avançant a David Alonso, un Philippe Sala que quedava en la tercera posició també estava en eixa lluita, però és que Manu González està en eixa cinquena posició, que de moment té eixa realitat per a seguir líder del Mundial. I el que jo crec que el que ha canviat molt sobre això és aquesta victòria d'Ivan Ortolà, que vale, estàs a 80 punts del líder, però claro, la diferència és que ara Ethan està ahí l'únic a una carrera i Celestino Petit ja pràcticament ahí a menys de carrera, perdó, a 2 carreres, però els dos estan ahí a 2 carreres en el qual podia ser que Manu té la situació prou controlada. Sí, dona molta seguretat el pilot madrileny, que a més tenia una penalització de 3 posicions, crec que era. Sí, efectivament. Doncs 3 posicions, i va fer, doncs jo al principi, quan anava darrere de Guevara, dic, bueno, no crec que el passe perquè estarà limitant danys. Està fent limitació de danys? No. Però finalment, quan va passar a Guevara, jo crec que va dir quina carrera més bona he fet i com he demostrat que sóc el líder del campionat per alguna cosa. I a més, pensa que Manu ho té... Jo crec que ara mateix, i ho dic, pensa que l'únic que pot perdre este Mundial és el propi Manu.
ja ho va demostrar el passat any, que pròpiament ho va perdre ell sabent que Diego Moreira, la diferència que tenia de punts eren més de 80 punts de diferència quan arriba a l'Equador del Mundial, i aquesta remuntada és evident que no se la pot permetre en un any de nou, però Manu de moment, ja diguem, diferència de 2 carreres, tant amb Mita Guevara i un poc més amb Vieti, i en fi, crec que està bé marcant aquesta bona diferència, i bé, en allò doncs estareu contents, no?, per la tornada del pilot, no?, d'Àngel Piqueras, el Recio de nou obert, i segurament val que el resultat no és el millor i s'ha posat un 93, però almenys optimisme hi ha per millorar, no? Optimisme ja pensa que també quan Ángel en la Q2 que va quedar en la Q1, perdó, en la Q1 es va quedar a unes 12 dècimes de passar a Q2, és a dir, que per a tornar de lesió ho va fer molt bé, i també això és feina que ja que de gent que no es veu que no es veu en les càmeres, bueno, sí que el van veure divendres, com és Alejandro García, el seu fisio que és de Cofrents, per cert, i de César Campos, que aquest xic sí que és de llorar. Sí, i almenys que va sentir-se ahir amb la gent de proximitat, no?, en este gran premi, i que bé, doncs esperassen, no?, en la catedral amb la intenció de sumar punts, no? Sí, ara l'objectiu ja d'Àngel és sumar punts ja d'una vegada per totes, perquè les 3 primeres curses sí que és veritat que va mostrar que podia estar almenys per a puntuar, i de fet Austin sí que va tindre molt mala sort amb l'accident de Fernández, perquè va eixir en primera fila, i de moment és anar buscant des dels 2 curses, anar buscant sensacions i anar sent, si es pot, puntuar, caure algun punt. Sí, així és, no? Jo crec que es pot traure, es pot traure en Assen, però té que fer una molt bona classificació el dissabte per a poder tindre opcions el diumenge i tindre ritme. Jo crec que si fa bona classificació el dissabte, estic segur que puntuarà. Espero que sí. Sí. Espero que així siga. Efectivament. I bé, doncs, poca cosa dels valencians en la 7ª posició. Molt bon inici del pilot de l'equip de Jorge Martínez Paz, del de Sant Vicent del Raspers, que de moment està en aquest top 6, i després no està així bé les coses a un Aaron Canet, que una altra vegada va tindre que un 9-0 no va poder finalitzar, i bé, doncs un Sergio García que també complicadíssima temporada, i a les escrits doncs, va sumant punts, però clar, és de veres que tant Sergio García com Aaron Canet en la temporada passada, en el qual doncs, ens mantingueren en bones posicions de capdavanteres, doncs és veritat que enguany està sent un any molt complicat. Sí, sobretot jo crec que Aaron Canet ja té el cap en el Mundial de Superbikes, i ja Moto2 estem que ja intentarà despedir-se de la forma més digna, i Sergio García, doncs, veurem si el pilot de Burriana, que no sabem si continuarà a Moto2 o què farà la temporada que ve, pot anar tenint resultats, que és un pilot que des que va lluitar pel Mundial a Mayogura ha anat en caiguda lliure. Sí, efectivament, Sergio García, que està tinguent molts problemes. I anem a Moto3, on Joaquín Diniz va ser el que va guanyar, va ser molt llest, dir, mira, jo me'n vaig, i Quiles, Uriarte, Almansa, ahir lluiteu-se les posicions de podi, perquè no vull perdre més el temps, diria Aixina, el pilot del Teo Martín, de MSI, que aconseguia la victòria 10 anys després de Paui, tornar a guanyar un pilot malai, i Uriarte i Quiles són els que ocuparen aquests jocs de podi, però és que a Máximo ara en aquesta diferència és lògic que amplia aquesta diferència, sobretot perquè tal volta Uriarte ha millorat un poc, però el que Carpe doncs no ha entrat en el que és el podi,
i això doncs fa que siga augmentant la diferència. Sí, una cursa que, per cert, Danís, jo crec que on va cimentar la victòria va ser en l'Eixia que va fer, que la primera volta ja anava Eixia 14 per la finalització de 12 posicions que tenia, Eixia 14 i ja en la primera volta anava en 5a posició i crec que el pilot malai només es va dedicar a despullar la Margarita i esperar que passaren coses. Sí. I això jo crec que moltes vegades, no, en Moto3, aquest tipus de coses, pues al final és buscar eixa última volta que saps que ningú se despegava, no? I pareixia que no, però va veure eixe moment i anaven a sac, no? Tant Quiles com Uriarte, com Almansa, moments també Pratama i Carpe, però és que, en fi, després del valencià Adrián Cruces, doncs, en la 12a posició, jo crec que Adrián Cruces cada vegada va sumar més punts, va agafant confiança, que això també és important, no? I bé, doncs ahí està proper del top 10 en el campionat, I està ja a 2 punts de Pini, que és el pilot que fa el top 10, i de moment va donar-nos bones sensacions el pilot de la Pobla de Vallbona i esperem que puga entrar en els 10 primers del campionat. Efectivament, això esperem. I ja per últim, propera prova, este cap de setmana, Gran Premi de Països Baixos al circuit d'Assen, i crec que arribem a la catedral del motociclisme en MotoGP amb diverses preguntes, no? Si Márquez prolongarà el seu bon moment, Ducati se seguirà igual, si Aprilia retornarà, si Bezzecchi després d'este zero en Brno és possible que reviscole, i un Martín que si se pot posar líder també, o sigui, totes aquestes coses poden passar, no? I són les preguntes, no?, que ens fem. Sí, jo crec que dissabte amb l'esprint com diumenge es resoldran totes aquestes qüestions i en cas de Bezzecchi, el que hem dit abans és veure com gestiones una cursa que t'han excluït per un acte violent. Efectivament. I també no hi ha que descartar un Pedro Acosta, que jo, després del 0 que també ha tingut a la República Txeca, tant en l'esprint com en carrera, pareix que així el traçat pot ser també li ajuda un poc a la KTM. Sí, al final sempre és en funció de que t'ajude o no el traçat a les característiques de la moto que tens, com és el cas d'Acosta a la KTM, i veurem què passa també amb la resta d'espanyols, com el senyor Viñales, que està desaparegut en combat, i que de moment està més fora que dit de MotoGP. Sí. I amb la notícia de que Marc Márquez que ha renovat amb Ducati. Sí, 2 anys més per al pilot de Cervera i veurem. També he sentit jo que si ha sigut després del test amb les 850. És a dir, com que ha vist alguna cosa que li ha agradat. Efectivament, així és. Doncs, Clàudia Murcia, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres i fins una propera. Que passi poc de setmana en Motorsport. Igualment, Iñaki. Doncs anem ja a completar esta prèvia del Gran Premi dels Països Baixos, on anem al circuit mític d'Assen, una de les proves en el qual està en el campionat des de la seva creació, 1949, és l'any de la pandèmia, però que sempre ha albergat este Gran Premi dels Països Baixos, un circuit que té una ajut de 4,5 quilòmetres, en 12 curves a la dreta i 6 a l'esquerra. En carrera MotoGP es donaran 26 voltes en 118 quilòmetres de distància, i que els guanyadors, qui més ha guanyat així és Valentino Rossi amb 8 victòries i 6 està Giacomo Agostini. Anem amb els horaris d'este Gran Premi, en el que tindrem totes les categories de l'app que composen MotoGP. Dir que les sessions tindrem en el que és el dissabte eixa última sessió de MotoGP de lliures a les 10 i 10 del matí, 11 menys 10 la sessió de MotoGP, la de 10 matí, perdó,
i després a les 12:05 tindrem la classificació de la Baggers, mentre que això de Moto3 serà una menys quart, després la de Moto2 a les 2020 i això de l'esprint de MotoGP a les 3 de la vesprada, 4 i 10 la de primera que era de Baggers Harley Davidson, i després també dir que tindrem la Red Bull Rookies Cup, la primera carrera a les 5 menys 10. Per al diumenge obrim la Red Bull Rookies Cup a les 8:50, o sigui, 9 menys 10, i després tindrem també a les a les 11 del matí la de Moto3, a les 12:15 la de Moto2, a les 2 la de MotoGP i la segona carrera de la Baggers Harley Davidson a les 3:30. Recordeu que ho podeu veure tot a través de DAZN en la seva plataforma i en Movistar Plus i Orange a través de DAZN MotoGP. I en quant a meteorologia, doncs tindrem una meteorologia en el qual el dissabte possiblement vegem alguna gota de pluja, però estarà ennuvolat amb temperatures de 36 de màxima i 22 de mínima, i per al diumenge doncs pareix que estarà algo assolellat però un núvol que altre, amb temperatures de 30 de màxima i 21 de mínima, la major de sols per als nostres. I ara doncs anem a la Fórmula 1. El motor a punt, parlem de Fórmula 1. Temps per a la Fórmula 1 en este cap de setmana tenim aquest Gran Premi d'Àustria, el circuit de Spielberg, el Red Bull Ring, i que Mercedes abandona l'apel·lació per Russell per un motiu molt concret en aquest Gran Premi de Mónaco, i és que la FIA havia admès que el seu de revisió per el podi Mónaco en joc, però Wolf i els seus van preferir no seguir en aquest procés. També dir que Jack Crawford se pujarà a l'Aston Martin de Stroll en aquests primers lliures d'aquest Gran Premi d'Àustria. Leclerc ha tingut antes de construir l'equip al seu alrededor, però no ho ha fet, afirma Jacques Villeneuve. Després, Wolf blinda Sainz i Albon ante els cants de sirena. Si volen anar-se'n, m'ho dirien a la cara. Després, Croàcia se llença a la conquista de la Fórmula 1. Ja n'hi ha llum verda per aquell Croatia Ring que puga tindre la Fórmula 1 als Balcans. Revolució total en Aston Martin. Newey prepara un cotxe B per a Àustria i Honda llança un avís. Russell se confessa de l'amenaça de Verstappen en la seva més íntima amb Toto Wolff. Aston Martin s'aferra a Newey per canviar la dràstica situació. Montoya aconsella a Alonso sobre un futur d'Alpine o Aston Martin. Després també Max no se guarda res perquè sap el fort que és, unes declaracions d'Isaac Hadjar. I després, doncs, mal d'altura per Aston Martin suma un nou drama, i és que des d'on ja assenyalen les característiques de Red Bull Ring, que és el Gran Premi d'Àustria, com a complicat és per a el AMR 26. I anem amb el que és este traçat del Red Bull Ring, prova d'este Gran Premi d'Àustria, la 8ª del Campionat Mundial de la Fórmula 1, que és un traçat que té una longitud de 4,3 quilòmetres, que té també, a dir, en aquest cas, unes 10 curves, i que la carrera de Fórmula 1 donen 71 voltes, que són 307 quilòmetres de distància, i qui més ha guanyat el Gran Premi d'Àustria és Max Verstappen amb 4 victòries i 3 de Alain Prost. Anem amb els horaris d'este cap de setmana, que també, per cert, està completet també de categoria suport, si presents en este Gran Premi. I tindrem la sessió de classificació de la Fórmula 3 a les 3 de la vesprada de divendres, i també aquest mateix divendres a les 4:05 la de la Fórmula
Anem amb el dissabte, on tindrem la carrera sprint de Fórmula 3 a les 10:05, la de últims llibres de Fórmula 1 a les 12:30, la carrera sprint de Fórmula 2 a les 2:15 i la classificació de la Fórmula 1 a les 4 de la vesprada. Per al diumenge de carreres tindrem la carrera principal de Fórmula 3 a les 9:20, a les 10:10 la de la Fórmula 2, carrera principal, la carrera de Supercup a les 12:05 i la carrera de Fórmula 1 a les 3 de l'esplata. Recordeu que ho podreu veure tot a través de DAZN en la seva plataforma i en Orange i Movistar a través del canal de DAZN F1. I en quant a meteorologia, doncs anem a tindre una meteorologia en el que segurament predominarà el cel assolellat. Tindrem unes temperatures que de 32 de màxima i 19 de mínima està assolellat, i per al diumenge tindrem sol, encara que podia aparèixer algun que altre núvol, però en temperatures de 37 de màxima i 21 de mínima per a un traçat, per cert, que és curt en el campionat, ràpid també, i que, en fi, per dir també que Pirelli en este Gran Premi portarà els compostos de, en este cas, C3 dur, mitjà C4 i blanet el C5, així que porta eixe catàleg mig, blanet és el catàleg que porta també a les condicions d'eixe circuit de rapidesa, doncs és lògic que porta el catàleg més blanet dels pneumàtics Pirelli. Aquesta assignació que acaben de dir C3, C4 i C5, com a dur, mitjà i blanet. Així que esperem que sigui un magnífic Gran Premi, la major de les sorts per als nostres en aquest cap de setmana d'este Gran Premi d'Àustria, que es disputarà al Red Bull Ring, i la propera setmana doncs comentarem com ha sigut esta cap de setmana de carreres. I fins així aquesta edició per aquesta setmana de Motor a Punt. Un plaer a tots els oients que ens heu escoltat a través de Josa FM, xarxa d'emissores municipals valencianes, i els que també ens escolteu a través del podcast, que recordeu que es podeu escoltar a qualsevol hora del dia, podeu recuperar algun moment, podeu tornar a sentir aquest programa o també algun tros o programa dels 477 programes que tenim enregistrat fins la data. Nosaltres tornem la propera setmana per repassar que ha sigut este Gran Premi d'Àustria de Fórmula 1, en la prèvia també del Gran Premi de Gran Bretanya de Fórmula 1, també el que ha sigut el Gran Premi dels Països Baixos de MotoGP, entre altres qüestions que hi han del món del motoresport de 2 i 4 rodes que contem així cada setmana a Motor a Punt. Sols ja me queda desitjar-los que passen un bon cap de setmana, sobretot aneu en compte amb la calor, que ja està eixa ona de calor afectant-nos, i en fi, també doncs este cap de setmana a gaudir de la doble cita que tenim de MotoGP de Fórmula 1, i que n'hi ha molt de motoresport que també hi haurà que contar i que contarem, com he dit, la propera setmana. Així que res més, que passen un bon cap de setmana, que disfruten del motor i de l'esport. Adeu.